I és 32 temps, 4 parets. Comencem fent un crosswalk amb el peu dret endavant, cap a aquesta diagonal groc, tornem en pes i fem aquest quarta volta de mig quart a mig quart amb la dreta diagonal enrere, esquerra endarrere, dreta endavant. Amb el peu esquerre, però ho hem fent un groc, tornem en pes i un gest cap a la dreta. 1 i 2. Farem 3 quarts de volta cap a la nostra esquerra, creuem 3 quarts i amb el peu dret endavant un xafar. I ara un quart de volta més a la dreta, pas endavant un quart i un creixafar d'esquerra per davant. 1 i 2. Amb el peu dret un roc de costat, tornem al pes i una altra vegada per davant un creixafar. 1 i 2. Un sweep amb l'esquerra de l'entradera cap endavant, farem 1, creuem 2, enrere amb el peu dret, 1 i 2. Roc amb el peu esquerre, enrere. Tornem en pes, cap endavant amb l'esquerra, i ara farem un quart de volta a l'esquerra amb el peu dret. 1. Marquem un touch amb l'esquerra al costat i cap a l'esquerra un chassé. Tornem a fer aquí, amb el peu dret i una mica diagonal, un cross. Roc, tornem al pes, darrere, darrere, endavant. Amb l'esquerra, roc, un xafé, xa, xa, xa. Creuem, 3 quarts, xa, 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 esquerra davant, un quart, un creixafal per davant. La dreta, roc, per davant, xa, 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 esquerra, 1, creuem, 2, enrere, xa, xa, xa. Esquerra, roc, endavant, 1 i 2, un quart, tants, xa, xa, cap a l'esquerra per tornar a començar. Amb els camps seria 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8. 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8. 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8. 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8. I ells. Yeah.
Thank you.